L'equip de divisió d'honor del tenis taula tramuntana s'enfrontava aquest passat cap de setmana al gallec Enmaco Monte Porreiro, amb qui va acabar perdent per 3-4. Començava Jordi Piella amb una clara victòria sobre Ignacio Fernández amb un 3-1. El jugador serbi del Monte Porreiro, Daniel Koenig, donava la rèplica i igualava el marcador superant Jordi Seguer per 1-3. A continuació, Pau Gajo es desfeia no sense dificultats de José Miguel Núez amb un 3-2 i avançava així als locals. Però en el duel entre jugadors base, Koenig tornava a la igualtat al marcador, imposant-se Piella per 2-3. Aquest enfrontament va ser clau en el desenvolupament del partit, ja que Piella va fregar la remuntada, però la mala sort en els moments decisius no li va permetre sumar aquest punt. Seguidament, Pau Gajo posava per davant els figuerencs guanyant Ignacio Fernández per 3-0, però Jordi Seguer cedia davant de José Miguel Núez per 0-3. Amb el 3-3 en el marcador, els dobles decidirien qui seria el guanyador del partit, i novament la mala fortuna es posava contra els palistes del Tramuntana, Piella i Seguer, que després de remuntar un 0-2 i disposar de 2 boles de partit, acabaven perdent per 2-3 la partida i l'enfrontament. I a la Lliga de Tercera Nacional Masculina, el segon equip del Tramuntana s'imposava a la pista del Molletauto per 1-5 i es tornava a enganxar la lluita per assolir la classificació per a la fase d'ascens. Per altra part, l'equip d'edats èlit del tenis taula Tramuntana visitava el local del Club Tenis Taula Olot. La tripleta integrada per Adrià Pomier, Sergi Grau i el debutant de la categoria, Roger Muntada, no van tenir excessius problemes per desfer-se dels garrotxins Víctor Flores, Max Casaponza i Jaume Borràs, per un clar 5.